Mig miler de persones es van donar cita dissabte a la tarda, tot i la pluja, a la plaça de Can Dax de la Garriga, per viure la Festa de la Mitja, un acte ja tradicional que serveix de presentació al gran públic de la prova vallesana i que, com cada any, va comptar amb el concurs de dibuix pels més petits de la casa, que s'emportaria la Jana Vila. Una festa que busca, a més, la complicitat de les associacions, entitats i clubs d'atletisme, tant del municipi com de la resta de la comarca. Alhora, aprofitem perquè sigui també una trobada de les altres entitats del poble que organitzen altres curses i marxes de muntanya, i d'aquesta manera la convertim en una festa que serveix a més gent, a part de la nostra cursa. Com que és a principi d'any, així les altres entitats també presenten les seves curses, la marxa de la Viladaula Garriga, la cursa del Congost, la cursa de les Tortugues, la cursa de l'Ajuntament, el Tas de la Mitja, la Sant Silvestre, i és una trobada, per tant, alhora que una presentació. La música de la nova cançó de la Mitja, però sobretot la batucada, que any rere any no falta la cita, van amenitzar una ballada en la que hi van ser presents els alcaldes dels municipis per on passa la Mitja, així com els organitzadors de la prova. I és que la Garriga va apostar des del principi per aquesta Mitja Marató Vallesana. A la Garriga apostem per l'esport, aportem per aquest esport i per tot l'esport en general, no? Ja no només el de curses i travesses, sinó també per l'esport escolar, per les diferents entitats que practiquen diferents esports. Creiem que l'esport és una eina molt important de formació i de transmissió de valors i, evidentment, que hi donarem recolzament. La Mitja també és una carrera que va més enllà del que és pròpiament una cursa, perquè també va acompanyada de tots uns valors que també creiem que ens agrada ser-hi i reivindicar-los. La Festa de la Mitja és un pas més cap al tret de sortida, el proper diumenge 2 de febrer. Una mitja marató que ja compta amb 11.000 inscrits i que tancarà inscripcions el diumenge 26 de gener, una setmana abans del tret de sortida.